En els primers anys de la trajectòria professional d'Antoni Campanyà, podem dir que la seva fotografia s'inscriu dins del moviment pictorialista, molt arrelat a Catalunya. La seva obra es veurà a tots els països del món, passant per Europa, pels Estats Units, pel Japó, a través de concursos i salons i de les agrupacions fotogràfiques d'arreu. L'any 1927, molt aviat, ja que ell només tenia 21 anys, s'inscriu a l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, on compartirà la seva passió fotogràfica amb grans mestres que acabaran sent grans amics, com ara José Ortiz Echagüe, Joaquim Pla Janini o Claudi Carbonell. Amb ells, d'alguna manera, farà la seva carrera fotogràfica i aprendrà, no?, d'aquesta manera de fer molt vinculada a Catalunya, que era el pictorialisme. L'any 1933 fa un viatge a Múnich, de fet és el seu viatge de noces, on farà un curs amb el fotògraf i cineasta Willy Zilke, que d'alguna manera li permetrà conèixer quines són les noves corrents europees dins de la fotografia d'avantguarda i tornar a Barcelona ben vist que és la nova visió molt vinculada a l'escola de la Bauhaus, preconitzada per fotògrafs com Holly Nagy, o la nova objectivitat, preconitzada per fotògrafs com Albert Regier-Patz. Tornarà aquí i farà un híbrid entre el que ell ja estava fent abans, que era la fotografia aquesta pictorialista, una fotografia d'una arrel molt pictòrica que intentava assimilar la fotografia a la pintura, amb tintes grasses i amb molta feina, una fotografia molt lenta de procés, amb un llenguatge nou, que seran els picats, els contrapicats, les diagonals. Les diagonals passaran a ser, podríem dir, protagonistes dins de l'obra de Campanyà, a la vegada que uns nous enquadraments fotogràfics que seran molt més originals i molt més atrevits del que havia fet fins aleshores. Aquesta fotografia podem dir que la trobem dins aquest primer moment dels anys 20 al 36, però també la trobem als inicis de la Guerra Civil. La fotografia que farà en aquest moment serà molt més directa, molt més ràpida, molt més de buscada de la notícia, però hi podem continuar veient aquestes diagonals, aquests picats contrapicats, en reportatges com són els retrats dels milicians o molts altres reportatges que farà durant la Guerra Civil.